Entre les novetats que l'ECAP incorpora aquest estiu, ens trobem algunes que fan referència al seguiment dels pacients complexos. Quan accedim al mòdul de situacions d'especial cura pacient crònic complexa, podem observar, des del juliol, l'aparició de les següents novetats. Observarem l'aparició de nova informació sobre el professional que ha realitzat els darrers canvis en els diferents apartats de la pantalla i la data d'aquestes modificacions, així com l'aparició d'un nou bloc de registre amb informació del cuidador principal i les dades socials de l'individu. En fer clic sobre el símbol més que hi ha davant del text instrument NECPAL, podem accedir a la visualització dels diferents ítems de l'instrument en una sola pantalla, i en col·locar-nos sobre algun dels ítems se'ns mostrarà, en la pantalla inferior de color groc, el detall de l'ítem a avaluar. Un cop finalitzat l'avaluació dels ítems i acceptada l'actuació, es registraran a la pantalla. Ens apareixerà una marca, si hem detectat criteris del NECPAL, junt amb la informació del professional que ha fet aquesta avaluació i la data de la seva realització. En clicar sobre el símbol més de l'apartat del cuidador, l'aplicació ens conduirà a l'espai de registre específic de l'ECAP per editar o gestionar aquesta informació. I en fer clic sobre el símbol més de l'indicador social, se'ns mostrarà directament la pantalla de registre dels ítems de l'indicador de risc social, incorporant-se el resultat a la pantalla del seguiment del pacient crònic complex. Entre les noves actuacions que han aparegut aquest juliol, cal destacar l'actuació Control Símptomes MACA, que pot facilitar la reducció del patiment dels pacients en cures paliatives i fer-ne el seguiment dels seus símptomes. La nova actuació Control de Símptomes MACA permet fer el seguiment de símptomes dels pacients en situació de cures paliatives d'una forma estructurada. Conté el qüestionari d'avaluació de símptomes d'Edmonton, ESS, que s'ha dissenyat per avaluar els símptomes en pacients en cures paliatives i altres variables clíniques rellevants que no formen part del primer, però que ens permeten fer el seguiment del restrenyiment, la xerostomia, la pruïja o el singlot, entre altres. Fent clic al botó de la dreta sobre el camp de registre, podem accedir a l'opció Suport, que ens explica en què consisteix i des d'on també podem descarregar el qüestionari en diferents idiomes i en format PDF.